Madrid, una ciutat plena de números. Vaig anar a un hotel i vaig veure que en un ascensor es podia fer sumes, com aquesta que veiem en pantalla. Allá donde se cruzan los caminos. I problemes matemàtiques normalment. Donde regresa siempre el fugitivo. Pongamos que hablo de Madrid. Madrid és la capital d'Espanya i n'hi ha moltes banderes espanyoles. La bandera és un problema matemàtic. Per fer-la es necessita fer la groga al doble d'una vermella. El camp de l'Atlético de Madrid i té molts números matemàtics. Allà és on estava el president i això, que estem al camp. Adéu. Els números de darrere de les samarretes, com el del Juanfran, és per poder saber qui és el jugador. Els seients és on se senten els aficionats, per saber on se senten. I amb les samarretes dels jugadors podem crear números, com el 92.513. I amb els anuncis podem fer problemes. L'Atlético de Madrid ha guanyat 27 títols i això ho sé perquè he fet una suma matemàtica. A Madrid he vist coses rodones, triangulars i cones. El sol es una estufa de butano. La vida